El Miquel ens mata, tio. Si veu una altra cosa de plàstic. Mira, ja, Miquel, què se n'ha fet? Havia de convidar, o sigui, convidat, però... Ara està bé, ja està millor. Ei, li falta ara. Encara, perquè s'ho llama a treball, i això... Té una salta. Té una salta, sí. Al... Fem aquí. No disparis. Ja. Home, jo vull atacar. Pues puja aquí, jo ja sé el que hi ha. Sí, podeu anar. Sí, no, jo no tinc ganes de fer l'escala. Gaudí de Riudor. Ah! I aquí... Ah! T'ha tocat o què? No, per poc. Sí. Encara hi és. Com dic que estigui per servir la gent, està clar. El teu germà vindrà per aquí darrere. David i el... No m'agradis, cony. No, David i el Ramon vindran per aquí, faran lloc. El Domènec és imprevisible. És el caos puro. Sí, Domènec, ets un puto caòtic. Anirà a robar un banc. ¿Tienes dos baterías? No, las tengo en el coche. Bueno, de esto. Ah, de esto. En el coche también. El coche. Me dura una hora. ¡Falta mort!
Esteu morts, tots? tio! Hi ha un munt de morts aquí. Sóc la tropa. Necessito la manilla! No sé quan, ja. No van estar sobre llavors al metge, tio. Que està mort el Ramon. Sí, ja han anat a fer el cor de m'acordar i continua, tio. Cuida't aquí. Allí, si se levanta uno... M'han acribillado ahí. D'ahir no saldran. Tu anaves gravant amb lo... Anant jugant i anant gravant, o què? Has gravat això? Clac, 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 clac. Has gravat això, molt bé. En casa no podem callar, ja, tots dos. Què? Però això hi ha o no? Estem aquí fent postura. Clar, a veure, vosaltres, els edificis poden ser aquests dos d'aquí o...? No, no, això vull dir, s'amagran ells. Limitat. Exacte, vosaltres heu d'escollir el lloc on voleu tindre el cap i el mapa, però no el mateix edifici. Vale? Digue'm, capturar algú perquè es digui... Sí, la missió és capturar una de les coses. Diguem que s'aconsegueix a l'èxit complet si se captura el jefe i els plànols. I si només es té una de les dues coses, es torna cap allà. Però si tenen les dues, han d'eliminar l'equip contra ells, suposo, o... Ells ens han de vindre a buscar, no deixen el seu jefe. Nosaltres, el nostre lloc de sortida seria... I el jefe nostre... Amb uns barracons, vosaltres tampoc ho sabreu. Vale, ens haureu de vindre a buscar. Que passi l'altre equip. Cada equip atendrà el seu jefe i matar, o què? No, no, vosaltres sereu el mateix grup... Si jo sóc el jefe i m'hi capturis... I tindreu... Serà un quartel general, tindreu un quartel general, allí hi haurà el cap, i amb un altre... Hi haurà les planes. Us ho munteu com vulgueu. Patrulles, vigilància... Us munteu un perímetre, això és cosa vostra. Nosaltres hem d'entrar. Agafar els planes del jefe, sortir al nostre lloc de sortida, que no sabeu. Evidentment, si no, ja ens estaríeu esperant allí. Una tonteria. Però serà el punt més allunyat d'on estigueu vosaltres. Que per mi seria, jo què sé, els barracons, només l'impossible. I tema mortes? Lo mismo. Médico y dos minutos y luego... Ahora quedaba lejos. Pues sí. También os va a quedar vosotros lejos si al perseguirnos os matamos. Tendréis que volver para atrás. Y la misión de un equipo es recuperar el... O los mapas o jefe. Y el otro. El otro, impedir que eso ocurra. ¿Y en cuánto tiempo tiene que impedirlo? Tengo media hora, 20 minutos. ¿Tiempo? Cuando tengan ganas. Si no, siempre estaré resucitando. No, no. Si matáis al... Si nos matáis a todos, se ha terminado. ¿Qué? ¿Tres cuartos de hora? ¿Media hora? ¿Y si el equipo defensor del plano y el jefe mata al jefe? También es una opción. Bueno, pues habrán perdido el sol, tío, si es carrera al jefe. No, nosotros hem de portar al jefe para interrogar, por ejemplo. No, obligatòriament viu. Fem una cosa, plànols i jefe, vale? L'objectiu del comando saltant és mirar el plànol i eliminar el jefe. Una pistola, millor. I ja està. Si han aconseguit les dues coses, o sigui, primer aniran pels plànols en teoria, o potser primer eliminar el jefe. Pues te faré viure, el jefe. Sí, home, sí, hòstia, no compliquem més, Domènec. Però després el jefe torna a ressuscitar, que és que el mateu. Una vegada xupacàmera. Sí, ja està, exacte. No, però si se'n mata càmeres és esto. Si se'n mata el jefe s'acaba. Sí, clar. Opa! Penalti. Quedem així, si se'n mata el jefe s'acaba. I si es diu jefe? El metge, el jefe no es pot curar. Però com has dit això? Dos coses, també hem de pillar els planos, eh? El jefe l'escolliu vosaltres.
Us poseu algo identificatiu, no sé, mira, la boina, ell és el jefe, però jo què sé. Sí, home, el jefe de la Sí. No, jo... A veure, algo que digui, que sabem, aquest és el jefe. A veure, tu... El jefe de la Mega Drive, el jefe era el jefe, guapo, ahí, un... No, però... Us poseu una cinta, jo què sé, algo que... Que se li digui el jefe. Va a jugar a este Reis, ¿no? Va a jugar a este Reis, si ens distinguim... Sí, però si l'hem de parar i hem de fotre una boleta sense roba... Fins i tot una boleta. No, però... O sigui, tu voluntari, no? Palem al jefe i ja està. I la bola d'espanyol no serveixen per res. No, si s'aconsegueix... A veure, si no aconseguim parar el jefe, tenim l'opció dels planos per acabar la missió. Vale, fem això. Entens? Així podem dividir. Uns diu, jo aconsegueixo els planos, i l'altre que es carregui el jefe. Ells no ho sabran, tio. La gràcia és aquesta. Héctor, la botella d'aigua. Héctor. On voleu estar? On voleu estar? Héctor, l'aigua, on està? No, això... Nosaltres anem al cotxe i comencem des del jefe. Nosaltres comencem des del jefe. Vale, qui és el jefe? Ara com ho vas? La gorra? Bueno, el vivero, que te l'escolta. Està el gor. Sí, home! Ui, ui, ui! Això és psicològic. O això, o la pilota. Així no li funciona. Fusilant-lo a la paret! Vinga! Los caballeros diran està muerta. Sí, l'hem de matar ella. Però no és animal. Vale, plana. Que has hecho así con el ritmo, ¿no? Sí, si us donem temps. Aquí fem massa, aquí fem davant. Porteu el cotxe aquí, si voleu, eh? I los planos, ¿dónde están? Una pregunta. Sí, sí. ¿Y el jefe dónde está? El jefe, bueno, la jefa. Pero los planos, ¿verdad? ¡Los planos! El microchip. El microchip. Ara porten. Bueno, ¿traéis los planos o no? Sí, sí, ahora. Se va a grabar lo que nunca me salió bien. Ahora. Los planos los escondemos. Aquí. ¿Dónde está? Ahí, ahí están los planos, ¿eh? Bueno, espera. Ahí, ahí. Ahí no llegará, por lo menos. Aquí me va a salir un alien vivo. Bueno, se salva ella, a nosotros no. Da igual. Ahí todo lleno de... Tío, siempre... No, está muerto, está muerto. Ese que está al suelo. ¡Mira ese! ¿Estás muerto? Tinc mort jo, eh?
¡Ey, aquí, aquí! Sube por ahí, que sube uno por allí. Mort. Estoy mort. Aquí. Ojo mal, sostre. Ya lo vi. No puedo. ¿Vaya más? Sí, sí. Fijo eso, ¿eh?